Bona tarda, companyes, companys. Tal com us havíem comentat en l'anterior vídeo, el sindicat, l'associació, volem donar atenció especial a cada una d'aquelles preguntes que ens heu enviat al correu de l'associació, també ara del sindicat, comunicació.ailmed@gmail.com. Ara, tot seguit, els companys us passaran a fer lectura de les preguntes que hem rebut, donant una resposta el més ajustada al que nosaltres, fins a dia d'avui, podem saber. No espereu que us donem certeses d'alguna cosa que tingui que fer un ens que no som nosaltres. Parlo de l'INS, parlo del departament, parlo de les mútues, si intervenen. Nosaltres sabem el que nosaltres faríem, però no sabem el que els altres han de fer. Ara, tot seguit, els companys us expliquen, us donen lectura d'aquestes preguntes i una resposta en nom de l'associació i el sindicat. Comencem per la primera pregunta. Hi ha un company que ens pregunta que té concedida la incapacitat per sentència judicial. I la primera pregunta és que si passa a segona activitat, perdo la prestació d'incapacitat de la Seguretat Social i tot ser concedida aquesta situació per sentència judicial. Segons el que hi ha, si passes a segona activitat, tindràs un expedient d'incompatibilitat. Això, quasi segur. Vaja. Encara que l'hagi guanyat en sentència judicial. Vull dir, la sentència d'aquí no té res a veure, això és un tema administratiu. L'altra pregunta que diu és que si em quedo a tenir de suport, deixaré de perdre la nòmina? Doncs no, no té res a veure tampoc. T'has de tenir de suport, continuarà com fins ara. Després també parla en relació a les places que s'extingeixen. El que diu és que si el tema d'ocupen els plans jubilats o passa a segona activitat, però em poden fer fora a partir del 24 de febrer? Home, doncs no. En principi no. Tal com estan ara les coses, no. Perquè està regulat així. Si d'aquí un any es modifica el decret una altra vegada, doncs no. A més, la persona que fa la pregunta ho diu a la mateixa pregunta, no? S'extingiran quan els tècnics que l'ocupen es van jubilant o passant a segona activitat. Així és, tal com ho diu a la pregunta. És a dir, si pot estar fins a la jubilació. En principi, perquè la normativa sempre pot canviar, el futur no el sabem, no? Un altre company ens pregunta alguna similar, que també té la plaça per sentència judicial, la incapacitat, i pregunta si es vol quedar com a tècnic, si ha de fer alguna comunicació del meu lloc de treball a recursos humans o a la casa. No, no tens que fer res. Ell ja té la plaça i tens el nomenament. Vull dir que no cal que faci res. Ha de fer és si demanar passar a segona activitat. Llavors sí, ha de fer. Si no, no ha de fer res. Si quedes tal qual... Exactament. Tenim una altra pregunta, un tercer company, que ens diu que tenim un any com a oportunitat de poder tornar a ser policies. En contraposició, vol dir que després no podem tornar a ser, encara que, per exemple, per cas de l'INS, amb una revisió en dugués d'alta de l'enfermetat, si et treuen la incapacitat i et donen l'alta, vas a l'operativa. Precisament, aquest mes hem tingut que fer 3 rehabilitacions de gent que els hi han tret la incapacitat, en aquest cas eren absolutats. En altres paraules, perquè ho entengui millor, tornaria a primera activitat. Correcte. A l'operativa, a la primera activitat. Tornes a l'operativa. Quarta. Hi ha alguna que és una mica enrebaçada i costa a vegades d'entendre, però bueno. Un company que ens diu que està com a tècnic de suport, que té una plaça en propietat, que si passa a segona activitat, quina plaça ocuparia? Segons vam dir, el decret et guarda la plaça que estàs, s'entén? La plaça que tens... Horari i lloc. Horari i lloc, d'acord? Vull dir, a més, la plaça en propietat hi ha una petita diferència, que és que amb el nou decret, els que som tècnics, no es guarda la plaça 2 anys, es perd al moment.
la gent que estava en segona activitat, sí, se li guarda a la plaça 2 anys, bàsicament per les especialitats. Per què? Doncs perquè la gent que està en plaça en propietat o SC passen a plaça definitiva de segona activitat. És una mica enrevessat, perquè aquí barregem ara dues normatives, l'actual i l'anterior. Jo no sé quin ens aplicarien. Estaria sotmès a possibles canvis, perquè diu que li queden pocs anys per jubilar-se. En principi no. Si tu no demanes cap canvi, no té per què haver-hi cap canvi per part ni del Tribunal de Segona Activitat ni res. Vull dir, ara estem lluitant per canvis de llocs de treball, per gent que la seva patologia ha empitjorat i estem demanant canvis de llocs de treball i en principi no tenen per què modificar-te res. Sant Jous diu, si continua tenint el suport i passen 2 anys sense ocupar el lloc que té en propietat, entenc que sí que en donen d'alta al tribunal, el perdo. No és que el perdi, és que ja l'has perdut. Si aplica la normativa dels tècnics, tu la plaça que tenies ja l'has perdut. Si et donen d'alta, tornes a l'operativa. Aquí no respecta els 2 anys. Es respecta a la gent que està en segona activitat però que no són tècnics. La pregunta és, ara tenim segona activitat, però a més tenen una invalidesa. Els hi respectaran això, com els altres de segona activitat? No ho sabem, perquè no ho diu el decret. Per tant, ho diu... Ho dic per un motiu molt clar, perquè hi ha un company, ja li va passar. Tenia plaça en propietat, li van treure la invalidesa, diu, vull tornar a la meva plaça, li va dir, no, vostè, la seva plaça no pot tornar. Vostè ara passa a una plaça provisional. Un altre company ens comenta que està pendent de canvi de contingència, de malaltia a accident. I diu, si em passo a segona activitat entenc que automàticament perdo la IPT. No té res a veure, tampoc. La IPT només es pot perdre per millora. Altra cosa és la prestació. Correcte. Si ell guanya la contingència i passa accident laboral, manté la invalidesa igual. Exactament igual. Altra cosa és que li congelin la prestació. Això sí. Té reconeguda la capacitat plenament total, però la prestació pot passar a estar congelada per incompatibilitat. Correcte. Després també ens diu si he perdut la IPT, encara podria cobrar la indemnització? Doncs no. Indemnització de l'assegurança, vol dir, no? Clar. De la pòlissa d'assegurança. Si treuen la incapacitat, la pòlissa no t'ho pagarà. I més amb el plan que estan ara, perquè resulta que la companyia d'assegurances ha fet una cosa raríssima i quan surt a la resolució de l'INS que apliquen l'article 48 de l'Estatut dels Treballadors, que no ens és d'aplicació, et diuen que no et pagaran fins a la propera revisió de grau, que acostuma a ser 1 any o 2. Alguns sí que han cobrat abans, però bàsicament diuen això. Sí, està supeditat a passar una revisió. Per tant, no cobrarà. Pot ser que no hi hagi revisió. Llavors, ja està la discussió amb la companyia. Però bé, per cobrar-la necessito estar d'IPT en el moment del canvi de contingència. Tampoc té res a veure. Perquè canvi de contingència vol dir que de malaltia comuna passes a accident laboral. Per tal motiu, la IPT es manté. Si la mantens, els tràmits de cobrar la pòlissa són els mateixos. No hi ha cap canvi. Bé, queda alguna pregunteta més. Un company ens diu que té l'impressió que les seves patologies poden millorar i que el tribunal mèdic li pot donar l'alta. Si perd la plaça de tècnic, i tant. La plaça de tècnic, segur. I tal com estan les coses, també la plaça que tenies en propietat. Perquè no se'ns aplicava abans això a nosaltres. Senzillament aniries a parar a una plaça amb provisional. És tal com està. Queda un parell de preguntes. Però aquí jo entenc, no sé si entenc jo també, que tornaria
a primera activitat. No? Si Torna a primera no activitat. era l'alta, no? Correcte, no? Torna a primera activitat i torna en plaça provisional. Això és el mateix que la gent que retorna, d'una absoluta o la gent que retorna Correcte. d'excel·lència. Dic primera activitat perquè s'entengui millor. La gent que han fet la rehabilitació, el que ha fet a la instància és afegir a un lloc que volen anar. Ja està. Això, i si tornes d'excel·lència tens que també posar on vols anar, perquè no sigui dit, no? Et poden dir, no, aquests dos no, digue'ns on un altre, però normalment han sigut recol·locats sempre en llocs que s'han demanat, però en plaça provisional. Un altre company ens diu, sé que ningú pot preveure el futur, però sí és cert que es podia intuir certs escenaris. Això és molt complicat d'intuir. És impossible. Jo no m'atreveixo a intuir res. I més tal com funciona aquesta casa. Pot passar de tot. O tal com funciona l'organització. Jo no m'atreveixo a dir res, perquè no sabem ni com actuaran, ni què faran, ni què deixaran de fer. Vull dir, portem molts anys lluitant i ens hem vist a tots els colors. Creus que és viable que trobin una fórmula en la que ens deixin com a tècnics de suport no policial però ens treguin la prestació de forma legal? Crec que aquest és un dels escenaris més plausibles que poden succeir. Això t'ho contestaré ara, però primer deixa'm l'última pregunta. També m'agradaria saber si com a col·lectiu i representants que estem preparats com a tant defensar-nos com per atacar davant d'aquesta persecució constant de la casa vers nosaltres. Aviam, si estem preparats, sí. Vull dir, portem molts anys. Portem pleitejant i lluitant des del 2005. Ara tenim més informació, tenim més proves, tenim més documentació, tenim més coses. Però la feina, el poder el tenim tots nosaltres. Perquè tothom en els serveis pot veure què es fa, què no es fa, què hi ha, està a les nostres mans. Per tant motiu, sí, tenim bastantes coses. Tenim molts procediments judicials i clar, procediments judicials, el temps que triguin a dictar sentències, això no s'hi pot fer res. Ja sabem com funciona tot, no? Respecte al tema de la prestació, això ho lligo amb l'últim que ens ha arribat. Una companya ens comunica o ens diu si tenim coneixement d'un fet que un company ha rebut una resolució de l'INPS en el qual li obren un expedient d'incompatibilitat i a més li fan tornar diners que ja ha cobrat de la prestació, de la incapacitat. Tenim coneixement? Sí, tenim coneixement. Com per exemple vam tenir coneixement de companys amb accidents laborals que la mútua va instar procediments judicials. També, d'aquests. Alguns van ser portats pels nostres advocats. En aquest cas, el company no ha triat els serveis jurídics nostres, sinó que ha triat uns altres, per tant motiu, jo la informació no puc donar més. Hi ha l'expedient, ell voluntàriament ha agafat uns altres advocats, ell pot fer el que vulgui. Nosaltres no tenim res a dir. Tenim la informació, però no tenim com està la informació, ni què s'ha fet, ni com es farà, ni on anirà a parar. Sí que tenim els que els hi va passar això pel tema d'accident laboral, que és la mútua. I aquí està. A partir d'aquí ja veieu com va tot. No sé si haurem contestat totes les preguntes. Esperem que sí. Jo sí, un petit apunt, el tema de que triguin la prestació. A veure, jo afegiria que tant pot ser que es doni que la treguin com que no. Perquè pot ser que la jurisprudència canvi. Ara tenim una sentència de la Unió Europea molt bona en aquest sentit. És a dir, el futur no el podem endevinar. El tema de que hagin intentat ja treure les prestacions a tècnics de suport no policial ja ha passat. Ja ha passat i continuarà passant. Això ho hem d'assumir. Continuarà passant. Ho continuaran intentant. Per això és tan important el que has dit tu, estar units
i poder defensar-nos tots a una. Hi ha una bona pòlissa de defensa jurídica, com la que tindrem nosaltres. Per tant, es pot donar un escenari d'incompatibilitat i es pot donar l'escenari contrari de compatibilitat. Això ho hem de tenir en compte. I hem de fer-ho valer i hem de defensar-ho. El tema que diu el company, l'Evaristo, de la sentència del Tribunal de la Unió Europea ja s'està utilitzant. S'està utilitzant. Ara esperem què diuen els tribunals d'aquí. També la intenció, que s'ha parlat amb els lletrats, és d'intentar un altre dictamen del Tribunal de la Unió Europea, en aquest cas per funcionaris, perquè la sentència és molt clara, diu que no el podrà despedir pel fet de tenir una incapacitat. En el cas nostre seria no el podrà cessar. És una cosa molt important, perquè aquí el que fa és interpretar una directiva de l'any 2000 i aquesta directiva ho diu ben clar que això s'aplica tant a la feina pública com privada. Passa que ja sabem, ells faran la seva interpretació i faran el que vulguin. Nosaltres tenim que mantenir i fer valdre les nostres interpretacions. Ja està. Que és molt emprenyador? Sí. Que és molt cansat? Sí. Però no podem fer més. Que és defensar i agafar el toro per les banyes. Sempre hem tingut aquesta problemàtica, no? Del tema de la compatibilitat i incompatibilitat sempre ha estat i estarà. Sempre. Sempre ho heu de tenir en compte. Bé, doncs, si no tenim res més, jo crec que les preguntes, més o menys en respon tot. Si encara hi ha qualsevol dubte, doncs, podríem obrir una segona tanda de preguntes, però jo crec que ja estaria tot dit. Els companys i companyes ja coneixen, com hem indicat al principi d'aquest vídeo, a l'anterior, quan acomiadàvem, que és el correu de l'associació i el sindicat, comunicació.ailmet@gmail.com. Allà poden adreçar si encara queden alguns dubtes més. Com ja heu vist, no podem explicar el que faran altres institucions, altres ens. Nosaltres tenim molt clar que ara guanyem força amb la constitució del sindicat, superant el nivell de confrontació que havíem establert amb l'associació vers el departament, des de la nostra direcció general i totes les dificultats que ens ha posat. Ells, en alguns casos, segueixen ensortint-se'n amb la seva, com bé diu Evaristo, com ha mencionat l'Àngel, la compatibilitat de cobrament de la pensió amb un salari per una feina que un està fent, efectivament, és el gran què. Hem vist casos també a bombers en aquest sentit de retirar les pensions, bloquejar, no la IPT, retirar el pagament de les pensions a persones que estan en segona activitat. Potser la nostra direcció general, com bé han explicat, intentarà que també succeeixi el mateix amb els tècnics de suport, intentarà. La sentència europea intentarem nosaltres que ajudi a que no sigui així i fins i tot revertir la situació sobre els companys i companyes en segona activitat. Us oferim de nou, com dèiem, aquest correu de l'associació comunicació.ailmet per alguna duda més, un dubte més puntual sobre el tema i fins a la propera.